Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur. Avui us porto un esdeveniment especial i bastant espectacular que hi ha hagut al Destiny 2 de PS4 i entenc que també a Xbox One i a PC. En aquest fragment tenim una nau al cel que cau directament a la Terra i es veuen traces de míssils en direcció d'impacte. Però la història d'aquest esdeveniment comença amb la sortida de Destiny 2, en què un enemic que es diu Ghaul ataca els guardians traient-los la llum que els fa immortals i capturant el viatger, o més aviat al revés. Un greu error, algú podria dir amb raó, sobretot sabent que és la nau que ara veiem al cel amb microexplosions, però els problemes per a la humanitat s'acumulen i no hi ha temps per a res. Amb tot plegat, apareix una veu coneguda del primer Destiny en un DLC, en Rasputin, una IA, una intel·ligència artificial creada per una megacorporació i formada per estructures de guerra que repartides pel sistema solar, però principalment a Mart, unit a la base. I que després d'uns moments de desconfiança mútua, sembla que finalment la relació flueix amb el que la humanitat anomena el gran estratega. La temporada actual, la 10, comença amb la reparació dels Cabal, els propietaris de l'Omnipotent que destrueixen la navegació i el seu motor de forma deliberada perquè el perdi l'òrbita i caigui sobre l'última ciutat de la Terra. En Rasputin s'ofereix d'alguna forma a aturar la nau com a última i única alternativa a l'extermini, així que ens passem la temporada ajudant-lo a potenciar-se i aconseguir llançar els satèl·lits de defensa necessaris per aturar o desviar la caiguda de l'Omnipotent. Mentrestant, al vídeo, han aparegut també microexplosions al centre de l'Omnipotent. Finalment, després de 2 mesos de lluita i de minuts veient com els míssils en Rasputin volen, passa això. De premi, un emblema que ens identifica com a supervivents a la caiguda de l'Omnipotent, que no és gaire, però l'espectacle en si ja ha valgut la pena.
Dimarts que ve coneixerem quins nous mals afecten la humanitat. Mentrestant, si sou guardians de Destiny 2, us podeu unir al gremi de catalanoparlants que operem a PS4, els Patufets. Un nom que pot semblar ridícul, però és degut a que ens la vam fer canviar. Abans érem els Patufets encigalats, clarament molt més adient. Ah, per cert, la setmana que ve reprenem els vídeos del canal, no hi falteu.